presentat avui les novetats d'enguany que es faran per commemorar els 650 anys del primer document històric que es conserva a l'Arxiu de Mallorca i que parla de la festa poblera. S'ha presentat per primera vegada també una edició limitada de vi Sant Antonià que ha elaborat el celler Castell Miquel de l'Aró i ha etiquetat l'artista Andreu Company. Es vendrà a un preu econòmic a tots els comerços del poble. També s'ha presentat la imatge de les camisetes de l'obreria i s'han començat a presentar els actes de la festa. El primer de tot serà l'elecció del clameter dia 7 de gener i la presentació de 3 nous obrers de Sant Antoni. S'està commemorant un Sant Antoni 2015 molt especial. Fa 650 anys que tenim documentat que Sant Antoni se celebra a la Pobla. 650 anys que estan documentats. Segurament les dates i les fetges eren molt anteriors. Això li dona una solera històrica a la nostra festa molt important i que no pot passar desapercebuda per tots aquells que coneixen la Pobla, aquells que coneixen Sant Antoni i aquells que ens volen visitar i coneixen el nostre poble.